que no se celebrava. L'any passat sí que es va celebrar. És una festa que ve de molt enrere. I ara que som tots aquí reunits, Els qui som. els qui som i els que no hi són amb Subhasta! Què vol dir això? Vol dir que tenim un munt de coses i licitareu. Aviam, qui en dona més? 50 què? 50 euros! Una ampolla